El camaleó. El camaleó és un dels rèptils més curiosos de la natura. És capaç de canviar de color per camuflar-se. El que és el mateix, és capaç de tornar-se del color del medi que l'envolta perquè ningú el pugui veure. Mireu, mireu! A veure si el descobriu! El camaleó, com tots els rèptils, té el cos recobert d'unes escates fortes que el protegeixen dels atacs dels seus enemics. Però té una característica que el fa únic entre els rèptils. Sabeu quina és? Com heu pogut descobrir observant les imatges, els ulls dels camaleons són molt especials. Tenen forma de con i al centre hi tenen un forat per on treu el cap la pupil·la. La forma de con els permet girar l'ull completament en qualsevol direcció i poden moure un ull independentment de l'altre, de manera que els camaleons tenen una vista completa de 360 graus. És a dir, poden veure tot el que passa al seu voltant sense moure el cap. Però tot el que tenen de bo amb la vista ho perden amb l'oïda. Per què? Doncs perquè no hi senten. Com podeu veure, els camaleons no tenen orelles i es creu que són sords. Com ja hem dit, la característica fonamental dels camaleons és que canvien el color de la pell per adaptar-se al medi que els envolta. Però també canvien depenent del seu estat d'ànim. Si estan enfadats, si tenen por o si estan enamorats. Una altra de les característiques que crida molt l'atenció dels camaleons és la seva forma de caçar. Els camaleons, com els cocodrils, les serps i la gran majoria de rèptils, són carnívors i necessiten caçar per sobreviure. Els camaleons cacen les preses amb la llengua. Tenen una llengua llarguíssima i poden desplegar-la ràpidament. La punta és enganxosa i quan toca la presa hi queda enganxada i així poden menjar-se-la. Els camaleons s'alimenten principalment d'insectes, encara que algunes vegades mengen petits mamífers o ocells. La veritat és que els camaleons són uns animals extraordinaris, no trobeu? Adeu, amics! Busca'ns i subscriu-te al canal de YouTube de Happy Learning.